Sí, mira, nosaltres el dia 8M, el dilluns que ve, doncs, hi ha programada una fotografia grupal amb dones de totes les associacions perquè d'aquesta manera volem donar visibilitat a la figura femenina en cadascuna de les associacions, més enllà de l'associació de dones, que és una associació amb moltes associades al municipi. I llavors sí que cada any ens afegim a la campanya que fa el Consell Consultiu de les Dones i en la fotografia cada una d'aquestes dones aguantarà una lletra. Aquest any és sota el lema el hashtag Invisibles per Imprescindibles i es llegirà el manifest. El manifest es llegirà a càrrec d'una dona de regidora de l'Ajuntament a govern, una dona de la regidora de l'Ajuntament a l'oposició, la presidenta de l'Associació de Dones i el regidor de Benestar Social. Montse, quin és el paper que fan les entitats en aquest dia? Tenen algun paper clau? Bé, aquest any, com que cau en dilluns, doncs no, a veure, és més complicat, no? Sí que l'any passat l'Associació de Dones realment són les que s'impliquen més pel fet de ser associació de dones, però aquest any sí que, ja et dic, l'Associació de Dones llegirà un fragment, perquè és llarg el manifest aquest any. Llavors, l'Associació de Dones llegirà un fragment del manifest i la resta de dones també aguantaran, cadascuna d'una associació diferent, aguantaran una de les lletres d'Invisibles per Imprescindibles. Pensem que a Botarell, la veritat, el teixit associatiu és important i hi ha moltes associacions i més enllà, ja et dic, de la que és l'Associació de Dones, també pensem que és important que es faci visible que en altres associacions que per la seva activitat potser s'associa més o tradicionalment s'ha associat més amb el món masculí, doncs evidentment hi ha dones i les dones som a tot arreu. Exacte. Penso, per exemple, en el futbol, en l'associació, en el futbol, després tenim el botapeu, el pàdel. El pàdel, la directiva del pàdel pràcticament està tot format per dones, el pàdel de Botarell. Per tant, és important també que es vegi que en associacions que tradicionalment han estat formats majoritàriament per homes, que també són, el món femení també hi és molt present. Aquest acte, si no m'equivoco, el fareu a 7:45, no? Sí, a la plaça de l'Ajuntament, sí. Molt bé, Montse. A més, aquest no és l'únic acte que feu, sinó que el dia 14, és a dir, diumenge aquest, no el següent, tindrà lloc l'obra La Volta al món en 80 dies, és un teatre en forma de musical. De què va l'obra? Explica'ns per què aquesta obra i de què va. Sí, nosaltres el volíem fer el diumenge aquest, el que passa és que, estem molt contents també d'anunciar aquí que aquesta obra té molt d'èxit i no ha estat possible. Llavors l'hem traslladat el dia 14 a 7:15 a la Sala del Castell i és un espectacle emocionant i didàctic, però també al mateix temps festiu, que ens convida a fer un viatge teatral a través de hits pop, música en directe i testimonis vitals d'aquestes 80 ties. Molt interessant. A més, per què heu escollit aquesta obra, Montse? Què és el que us ha... Bé, per això, perquè majoritàriament posa en valor que les dones són presents en tots els àmbits de la societat. Per això l'hem escollit. Les entrades tindran un preu de 3 euros i una cosa que m'ha sorprès és que es posaran a la venda el mateix dia, mitja horeta abans. I quan s'acabin, s'acaben. Sí, perquè estem amb aforaments limitats. No podem fer altra cosa. Estem amb aforaments limitats i llavors hem de fer-ho així. Llavors són 3 euros i quan s'acabi, per l'aforament que tenim, hem de complir amb totes les mesures decretades per les autoritats sanitàries. No hi ha altra. No hi ha altra. Montse, et volia preguntar, no sé si teníeu més actes preparats que heu hagut d'adaptar arran de la pandèmia? Bé, nosaltres tots els actes els adaptem a la pandèmia en cadascun dels moments que toca, no? I que sabem que aquesta pandèmia va evolucionant d'una manera o d'una altra i ens hem d'anar adaptant
a la situació que estem vivint. No hi ha altra, però més enllà hem d'aprendre a conviure amb la pandèmia. No hem de dedicar-nos a cancel·lar-ho tot o ajornar-ho tot, sinó que hem d'anar adaptant-nos i pel moment que vivim. I bé, i ara ens toca això i doncs, no sé, d'aquí a quan fem Sant Jordi doncs veurem quines mesures ja decreten les autoritats i en funció de les mesures doncs farem unes coses o en farem unes altres. El que està clar és que el país no es pot aturar. Hem de seguir i més en el tema cultural. El tema cultural sempre, ja saps que ja m'has entrevistat altres vegades i sempre faig el meu speech a favor de la cultura, però el món cultural és un món molt castigat i tradicionalment ha estat molt castigat i ara és un dels àmbits més castigats també. Per tant, penso que els ajuntaments tenim el deure de recolzar el món cultural en la mesura del que puguem. Nosaltres som un ajuntament molt petit, però hem de mirar que en la mesura del que el puguem això, recolzar la cultura en tots els seus vessants. I perquè la cultura ens dona molt, ens dona molt. El que passa és que el que ens dona és un bé intangible i com que no es compta amb diners, sembla que no et doni tant, però la cultura ens dona molt i nosaltres hem de correspondre. I jo sempre dic que durant el confinament vam estar 3 mesos confinats i vam sobreviure en gran part gràcies a la cultura. Per tant, ara ens toca a nosaltres ajudar-los. Montse, tornant al tema del 8M, ens fem un fart de repetir que el 8M és cada dia, que el Dia Internacional de les Dones té un dia clau, però que al final es celebra cada dia, no només dilluns vinent. Quines accions són les que feu al llarg de l'any des de l'Ajuntament de Botarell? Bé, nosaltres, per exemple, l'estiu passat, en la mesura del que vam poder, ja et dic, de la festa major, vam donar un paper clau a les dones, perquè recordo que juntament amb la regidora de festes, la Carlota Ferrer, doncs vam mirar que en els actes programats hi hagués paritat. I això és el que estem intentant fer, que tots, o sigui, en el global de la festa major hi hagi tants homes com dones que participen dels espectacles. Per anar acabant l'entrevista i com a regidora d'Ensenyament i Cultura, com ha millorat el paper de la dona en aquest àmbit, tant a la cultura com a l'ensenyament? De quina forma ha canviat el paper de la dona? Bé, a veure, en el món de la cultura i bàsicament de l'ensenyament, bàsicament, hi ha moltes dones. El problema és que sempre, o gairebé sempre, i això s'està mirant d'arreglar una mica, però en els llocs, diguéssim, capdavanters, doncs costa molt que hi hagi dones encara ara. S'ha fet feina, però encara en falta molta per fer. Perquè, clar, ens trobem que sempre els càrrecs davant de tot, diguéssim, doncs encara ara predomina el món masculí. Bé, és qüestió de picar pedra i anar fent dia a dia. Ja et dic, s'ha fet molta feina, però encara ens queda camí per recórrer. Sempre queda camí per recórrer i malauradament crec que sempre en quedarà. Parlem dels anys que vinguin. Montse Enciola, primera tinent d'alcalde i regidora d'Ensenyament i Cultura de l'Ajuntament de Botarell, moltíssimes gràcies una vegada més per compartir un espai amb nosaltres aquí a la plaça i apropar-nos al que fareu en aquest cas en el 8M de Botarell. Molt bé, gràcies a vosaltres. Fins la propera, Montse, merci. Fins la propera.